Hola, benvinguts de nou a la Mimosa. Avui, com veieu, no cuinaré sola. Avui m'acompanya la Sònia, que és una amiga d'aquí Massanet. Sònia, quina recepta tens pensat que fem? Doncs farem dos postres. Un serà un flan de mascarpone, molt fàcil de fer, i uns altres seran uns rocs d'ametlla, també amb xocolata, també superfàcils de fer. Molt bé, doncs comencem. Molt bé, Sònia, i per fer les ametlles, què necessitem? Doncs són tres ingredients. Hi ha l'ametlla, que són uns paquetets que venen ja al supermercat. Dels que pesen uns 125 grams. Doncs una cosa així. Filetejada o d'aquella que va en làmina? Sí, aquesta és en làmines, que és la que he trobat, però jo la solo fer filetejada, però perquè, però queda bé igual, no passa res. Perfecte. Llavors, un cop tenim l'ametlla posada i hem de posar el sucre, que amb unes 4 o 5 cullerades en farem prou. Vale, perfecte. Va? I al final? I al final, un cop tenim garrapinyada l'ametlla, hi tirem la xocolata desfeta, que jo la desfaig al microones o es pot fer al bany marí, com el... Posarem 4 cullerades de sucre. Espera't que primer encenc el foc. Ja està. 4 cullerades, no? Més o menys? O primer les ametlles? Què tires primer? Primer les ametlles perquè d'això... Ostres, no tenim aquest. Vinga. Tirem les ametlles. Tira-les, tu mateixa. No li tinc la mà, aquesta de seguida. El que sí que és important és que es vagi remenant, perquè si no s'atorren i s'arriben a cremar. Vale. I clar, quan tenen un color dauradet, s'ha d'anar... ja veureu que va canviant el d'això, el coloret. I tota l'estona anar remenant que no se'ns cremin les castanes. Sí, perquè clar, exacte. És a dir, anar donant voltes. Vale. Tant si és... de fet, això ho faig amb ametlla, però hi ha gent que ho fa amb altres fruits secs, No... Suposo que inclús ho pots fer amb coco, amb... Sí, amb coco jo no ho he provat mai, però l'altre dia ho comentava i hi ha gent que ho fa amb anous. Amb anous, vale. Amb anous, suposo que amb ametlla... amb avellana, amb pinyons, vaig fer una vegada. Molt bé, ara ja tenen aquest color torradet que me deies, li tiro 4 cullerades? 4 cullerades i jo seguiria remenant sense parar perquè es vagi garrapinyant l'ametlla. Jo dic 4, a vegades són 5 o 6 o 3, no? Depèn de la quantitat. Baixa una mica. Exacte, hauria de baixar una mica perquè si no es crema. Amarguen. Inclús a vegades l'aixeco de la... del foc. Estic fent ara, exacte. Ja veureu que el sucre s'anirà integrant amb les ametlles. Exacte. I se va impregnant tot. N'hi tiro més? Sí, poder ser. Un parell de culleretes, què et sembla? Vale. Anava massa ràpid el foc i se'ns estava... ja començava a sortir fum. Hem d'evitar-ho, és a dir, la idea és que quedin torrades, doradetes, i anem tirant sucre fins que veiem que se'ns... no passa res. Que se'ns van fent unes boletes. Exacte. Es va caramelitzant tot. Poc volem que quedi tot caramelitzat com si fos les bossetes que comprem a fira, sinó és perquè agafin una mica de sucre per sobre, perquè llavors ja hi tirarem la xocolata. I llavors queden cruixents amb el gust del caramelitzat i la xocolata. Fa una olor. Sí, És el que tenen els vídeos, que no traspassa l'olor i ja ens perdem la meitat de la informació. Nosaltres fem la feina, però... Molt bé, ara ja tenim les ametlles garrapinyades. Ara què hem de fer? Doncs ara hi tirem la xocolata, res més, i anar remenant. Vale. La xocolata, el que hem fet és agafar la presa de xocolata que teníem amb una mica d'aigua i o la fonem al bany marí o la fonem al microones, el que us sigui més còmode. Llavors, aconseguim com una xocolata desfeta molt densa, que és el que ara ella està posant al cim de les ametlles. Molt bé. Ha de tenir foc? Potser una miqueta perquè s'acabi de desfer del tot i anar-ho remenant. No té cap secret. Vols que escuri... si vols escurar, mira, genial. Acabarem de ficar. Molt bé. Sí, perquè saps què passarà, no? Si queda aquí.
Sí, que acabarà la boca del dia. Que ens la menjarem. Molt bé. Ha de quedar, com després, un cop tenim tota aquesta mescla feta, agafem una safata i hi hem posat paper de forn a sobre i farem boletes, no? Amb Sí, això? farem boletes amb una cullereta, no cal ni que siguin molt maques ni d'això, és a dir, seran boletes que un cop fredes doncs quedaran Quedarà pres. com un bombó. Molt bé, doncs hem fet boletes així, amb el paper que us deia sulfuritzat, i ara ho posarem o a la nevera o simplement que es refredi, no?, a temperatura Sí, d'un ambient. dia per l'altre i que la xocolata bàsicament que se refredi. Molt bé, doncs ara passem al següent pas, que serà el flan de mascarpone. Què hem de fer ara, Sònia? Doncs també 3 ingredients superfàcil. Hem de fer el sucre cremat per posar dintre del motllo, Vale. que no té cap més secret que posar 4 o 5 cullerades en una paella amb un rajolí d'aigua, que vagi agafant un color torradet i el posem a dintre el bol. Molt bé. Llavors batem els ous, això ho deixem a part, batem 4 ous, que D'acord. siguin d'una mida una mica grandet. Molt bé, doncs jo vaig tancant els ous Sí, i tu segueixes explicant. molt bé. Doncs després que haurem batut els ous amb el sucre, que aquí hi ha 125 grams de sucre, Molt bé. són 3 i el quart. Genial. Perfecte. Ara, 125 grams de 125 sucre grams de sucre llobats. i tot batut. Ho podem fer manual o ho podem fer amb les varilles elèctriques, com ho vosaltres vulgueu. Va, Quan els hem blanquejat una mica, i tirarem el mascarpone. molt bé. És un postre que va al forn. Llavors, hem de preescalfar el forn? Sí, Sònia? hem de preescalfar el forn a 170 graus. Vale. A 170 graus i llavors posem el motllo al vallmarí. Val? I perquè no es torri de dalt, s'hi posa un paper de plata, perquè si no el flam està tanta estona al forn, de dalt queda aturat i pot arribar a cremar. Veig que hi poses el Ara mascarpone. hi tirem el mascarpone. Quant de mascarpone hi ha? Hi ha una terrina d'aquestes que solen vendre, que solen ser de 250. Molt bé, Sònia, ara ja se'ns han integrat els 3 elements que teníem, els ous, el sucre i el mascarpone. Sí. I ara hi afegeixes la llet. La llet sencera, que són 350 mil·lilitres de llet. Molt bé, perfecte. I el mateix, remenem I el mateix. fins que estigui ben integrat tot, no? Exacte. Molt bé, doncs ara hem ensucrat el motlle, hem posat sucre al fondo i una mica de sucre per les parets i ara ho aboquem aquí dintre, no, Sònia? I clar, ho posem tot. Vale, recordeu, tenim el forn preescalfat a 170 graus, posem una safata amb aigua per fer el bany maria i ara això ho taparem amb paper de plata perquè no se'ns cremi per sobre. Doncs vinga, cap al forn. Vale. Molt bé, doncs ara ja l'hem tret del forn, ja s'ha refredat i ara ve la part més complicada, que és tombar-lo en el plat. Anem a veure, que no se'ns trenqui. Estic nerviosa, Sònia? A veure si després de la feinada que ens ha donat va tot a terra. I en què serà? Bo serà igual. Vale. Espero. Espera't que va baixant. Bueno, sembla que al final ha baixat. Perfecte. Quina pinta que Ja té. ha quedat prou bé. Ha quedat molt bé. Ara netejarem una mica el plat, veieu? Molt bé, doncs ja les tenim fetes. Ara les posem aquí en el plat, no? Sí. Les trenquen perfectament, veieu? Han quedat així com si fossin roques petitetes de xocolata. I han estat, una estoneta Sí, ni mitja hora a la nevera. Si ho poses a la nevera, clar, va És més superràpid. Molt bé, doncs els posem I aquí. això per acompanyar el cafè o, qualsevol hora ve de gust, perquè nena, si les tasteu... Ui, ja Bueno. veuràs. Vamos a ver, diu si No. les tasteu. El que no està dient és que jo ja me n'he menjat unes quantes. Molt bé, doncs ja tenim el postre acabat, Sònia. El flan de la Sònia de mascarpone, amb els seus rocs de xocolata amb... Què eren? Amb ametlla garrapinyada. Amb ametlla garrapinyada? Doncs molt bé. Moltes gràcies, Sònia, i fins a la propera recepta. Adeu! Adéu!